i coses interessants, però en tot cas mireu-vos de cenyir el temps del rellotge, i si després la ponència dona molt de sí, doncs ja farem una conferència específica d'aquest tema, no? A continuació, doncs, en Marcel Pallejà, en verd. He hagut aquí un error ortogràfic, però esclar, estem acostumats al pallejar amunt, pallejar avall, els solters, vull dir, i bé, i aleshores ens passen aquestes coses. Almiralls i capitans de més de 80 anys als segles XV i XVI, per tota aquella gent que encara es pensava que la gent es moria així matemàticament quan feia 65 anys, que tacloc anaven al sot. En Marcel ha rastrejat tota una colla de navegants que tenen més de 80 anys, per sorpresa i admiració d'increus. Jo us deixo que amb ells us ho exposin. Moltes gràcies, Jordi. Efectivament, el Jordi em va demanar que fes aquesta recerca de navegants, unes notes que tenia del Manel de Vila, i la meva sorpresa va ser que ben de seguida van començar a aparèixer molts navegants de més de 70, de més de 80, de més de 90 anys i fins i tot de més de 100 anys, que és l'últim que explicaré. I llavors em vaig trobar de diferents nacions, i el dubte que vaig tenir va ser, bueno, què faig? N'agafo molts o faig una recerca breu, o n'agafo uns quants, que és el que he fet, i al final parlaré de 8 almiralls dels segles XV i XVI, de diferents nacions, un genovès, un venecià i 6 otomans. El primer de tots és l'Andrea Doria, i aquest és molt interessant perquè només amb aquest almirall, pel fet de ser genovès, ja trencaria l'argument o el contraargument de la teoria genovesa, dient que un navegant amb 78 anys no pot arribar a Amèrica. Aquest senyor va estar en actiu fins als 93 anys. Va néixer el 1466 i va morir el 1560, i va relacionar-se primer amb els reis catòlics i després ho va fer amb el Carles V. Efectivament, amb 84 anys encara seguia en actiu contra pirates barbariscos, i faig una biografia naval. Als 76 anys, el 1542, els francesos ataquen Niça, i ell, doncs, i també en Barbaroja ataca, i ell va i fa fora els Barbaroja. Després, des d'Espanya, desembarca a Vilafranca i fa fora aquest en Barbaroja de Niça, i se'n va a la flota turca, se'n va cap a Antibes. El 47, amb 81 anys, segueix actiu, i ha atemptat en una batalla quasi li costa la vida, i als 82 anys el tenim per casa nostra i desembarca a la badia de Roses, on s'hi embarca el príncep Don Felip, que se l'emporta cap a Gènova. Encara amb 84 anys seguir prenent accions contra els barbarescos, i una contra el Dragut, Turcut Reis, que després el comentaré. Ara se sent bé, no? Bé, finalment, en la guerra de Còrsega, participa en la guerra de Còrsega i allibera els francesos, i allà es fa el tractat del Château Chambrésis entre el Felip II d'Espanya, el Ronric II de França i la reina Isabel, i diguem que finalitza les seves activitats el 1559 amb 93 anys. Un almirall venecià, el Sebastián Aveniero, que va néixer el 1496 i va morir el 1578, i com a cosa ben rellevant, a més de l'activitat naval, que com a mínim va estar actiu fins als 76 anys, veiem que va ser anomenat Dux de Venècia, el màxim càrrec de la República, a l'últim any, fins als 80 anys. Bé, doncs va ser en la batalla de Lepant, que abans l'hem comentada, que es veu que Lepant és el nom mal pronunciat de Nou Pacto, que és una ciutat grega. Doncs el Veniero va ser el capitano generale de mar d'aquesta batalla de la flota veneciana de la Lliga Santa. És a dir, el primer home en qüestions navals de la batalla de la Lliga Santa de Venècia, i això era amb 76 anys.
Bé, després de la desfeta turca, en aquesta batalla, retorna a Venècia amb tal credibilitat i tal amb figura com molt destacada i és anomenat per unanimitat el dux. Aquí volia remarcar que en aquesta batalla 50 de les naus comandades de la flota espanyola la comanda el Juan Andrea Doria, que és el nebot de l'anterior Andrea Doria. La relació d'oncles i nebots amb navegants n'hi ha bastantes, perquè el següent que tenim ja és otomà, és el Piri Reis, que no és el del mapa, sinó que és l'oncle del mapa. En Piri Reis va néixer el 1465 i va morir el 1554 i va ser el comanador de moltes batalles, però sobretot la contra Gibraltar, el setge de Gibraltar, i en aquell moment tenia 89 anys. Estava a l'ordre de l'otomà del soldat Solimà I Magnífic, va aconseguir-se el setge i va accedir a un suborn de la població de Gibraltar a canvi de llibertat, i el governador d'Egipte li va baixar, quan ho va saber, el va fer detenir, el va cridar i el va decapitar. És a dir, que va morir, la seva activitat naval va quedar estroncada en actiu als 89 anys, doncs perquè va matar el governador d'Egipte. El Turgut Reis en turc vol dir capità. Aquest senyor va néixer el 1485 i va morir el 1565, amb 80 anys, també en actiu, i era bastant famós, especialment amb les llengües de la Mediterrània. Tenia dragut, targut, turcut, forces noms, i va ser almirall otomà, corsari, senyor d'Alguer i governador de la Mediterrània, i sobretot el paixà de Trípoli. Sota el seu comandament naval, l'imperi otomà es va estendre per tot el nord d'Àfrica i especialment, com deia, va embellir Trípoli, convertint-la en una ciutat més impressionant de la costa nord-africana. Ai, sí, perdó, el G, sí. No hi és la U, perdona. Sí. Va morir al setge de Malta, que ell dirigia amb 80 anys, i va morir tot just després de saber que havia aconseguit la victòria turca. El Salí Reis, que diguem-ne que anaven junts, va néixer el 1478 i va morir el 1568, també amb 80 anys i també en actiu, corsari i aliat de l'imperi otomà. Va participar en la batalla de Formentera, que va guanyar la flota turca enfront de l'espanyola. Al capdavant hi havia en Rodrigo Portundo, que va morir en aquell combat. El 1551, amb 63 anys, gràcies a la conquesta de Trípoli, va anar ascendint fins a convertir-se en almirall en cap de tota la flota otomana de la Mediterrània occidental. I en aquest setge de Malta va participar com el Turgut Reis i després va morir cap de 3 anys, encara en actiu també, als 80. En l'ara Kara Mustafa Pasha, aquest ja neix després de la mort d'en Colom, el 1500, mort el 1580, va arribar a ser gran visir de l'imperi otomà i com a mínim actiu fins als 78 anys. Doncs anem una mica més ràpid. Doncs millor que vagi al darrer, perquè és la joia de la corona. Hi ha l'Ulus Ali Reis, que a més vull comentar que en Sirvent l'esmenta en el capítol 34 del Quixot, com un almirall molt turc. I el que volia acabar és el Murat Reis, que el seu sobrenom és el Vell, i justament perquè va morir als 103 anys d'edat i a més en actiu. Va néixer a Rodes el 1634, va morir el 1638, amb el Solimà I Magnífic, i va participar en diverses campanyes, Xipre, Illes Canàries, també Anatòlia. Va ser capaç de batre a una galera roja molt famosa, que els turcs deien l'Infern Roig, que la comandava el cavaller Fresine, i va morir finalment en actiu en batalla el 1638 en el setge de Plora, a Albània,
que una batalla en combat el va acabar sent mortal. Així doncs, aquest breu resum que he volgut fer d'uns quants almiralls, André Doria, 93 anys, el Beniero, 81, Piri Reis, 79, el Turgut Reis, 80 anys, la majoria en actiu moren en actiu sent almiralls, el Salih Reis, 80, el Mustafà, 80, l'Ali Reis, 69, i finalment el Murat Reis el Vell, amb 103 anys d'edat, mort en actiu en el setge de Rona. I fins aquí. Aquest és el... No sé, hem donat el... Francesc.